I sit cross-legged on the floor, waiting for another day in the A tots. Bueno, benvinguts i benvingudes. Som poca gent, la qual cosa ens ha estranyat moltíssim, però tal vegada l'efecte de les eleccions i algunes altres qüestions han afectat, perquè tinc que dir-vos que no sols és ASICOM, sinó que l'Anuari Mediacat inclús ha enviat una recomanació a tota la gent que ha participat en el Verkami i la resta dels components de la taula me'n consta també que han fet difusió en els seus missatges, la qual cosa encara és més raó per a continuar lluitant per a donar llum a lo que són els silencis mediàtics del 2015 i per tant, malauradament, també farà falta fer el 2016. Bé, ja portem una sèrie d'anys col·laborant des d'ASICOM. Sabeu que ASICOM, com a Associació de Ciutadania i Comunicació, tenim com a missió millorar la dieta mediàtica de la ciutadania, la dieta mediàtica i cultural, i pensem que cal donar suport a un grup incombustible de professionals, el col·lectiu Ramon Barnils, que des de fa ja la 6a edició porten treballant una sèrie de reportatges de les notícies que han sigut silenciades al llarg de tot un any. Són 12 reportatges, però cada vegada l'edició té més força, cada vegada porta més informació, no només els reportatges. Tenim, ara vos presentaré els membres de la taula, tenim que dir-vos que a més que qüestiona aquesta situació. I a més, per desgràcia, una situació que de l'assassinat nord-americà, però que ha sigut gran notícia, però que en Espanya, en Europa, en el món, els estudis que ara Àlex, que està així també, que és representant de Lambda, és el coordinador de l'equip trans de Lambda, i luego us el presentaré també, en la informació que aporta, en els 4 primers mesos de l'any 2016, més de 100 persones trans van ser assassinades, la qual cosa és un tema, com veureu, molt silenciat. Per això pensàvem que era molt adient tractar aquest tema, no sols en l'article, sinó també en la problemàtica social i cívica que hi ha darrere i, per tant, una persona, un portaveu autoritzat de la qüestió era fonamental. Hi ha el Carratalà, que ens hem conegut personalment ara, és soci d'ASICOM des de fa un temps, gràcies a un conveni que tenim a UC, la Federació d'Usuaris de la Comunicació d'Espanya i ASICOM. Ell és professor i a més ha sigut el professor d'Isabel, la qual cosa, que a més és una persona que ha treballat també professionalment la qüestió de com se tracta les diferències sexuals en els mitjans de comunicació. Per tant, res més. Anem a començar presentant a cada una de la taula i cadascú tindrà un temps d'intervenció. Les hem demanat que facin una intervenció centrada en el que l'hem demanat a cadascú per a que donem temps també a entre la pròpia taula discutir, debatre o dialogar i vosaltres, per suposat, encara que tenim pensat que era en la sala de la muralla, que estarem tots més directe i així sembla que, en fi, a més els teixos que tenim a la cara. Bueno, us presenta Joan. Joan Canela vam descobrir, en sorpresa ja fa uns anys, perquè clar, això que sempre se diu a Catalunya, en l'anuarimedia.cat, això catalanistes, etc. I resulta que ell viu a València, ha viscut en moltes parts del món, però fonamentalment és l'editor des de l'any 2010 de la pàgina de l'Observatori que publica quasi diàriament alguna notícia i per tant se fa des de València, és a dir, tenim un país divers, plural, etc. Ella ha treballat com a corresponsal en països com Bolívia i Sud-àfrica, també va ser coordinador de la secció internacional del setmanari Directa, ha col·laborat en el periòdico El Mundo, Berria, Gara, Público, Ara, El Temps, El Manifesto, ONGC i València Express, així com a mitjans digitals com Sostenible.cat, Ecoavant, i des del 2010 és l'editor de l'Observatori Crític de Mitjans, Media.cat. Endavant, Joan, tens la paraula.
Bona vesprada. Primer de tot, moltes gràcies a SICOM per organitzar un any més aquesta presentació. Jo crec que hi ha un clàssic, no? Aquesta presentació en València de l'Anuai. A més, sempre és la primera que es fa perquè només per conveni hem d'organitzar una a la Universitat de València, ja que som col·laboradors de l'Anuai, però per això que ara mateix a la universitat ja estan acabant el curs i no es vol anar a l'OEA, sempre es fa a la tardor, quan ja fa mesos que l'Anuai ha eixit. I llavors, la presentació de la SICOM sempre és la que obre un poc el projecte així en València. Però normalment, en aquests tipus d'actes, explicava què és l'anuari, però he pensat que quasi que la millor forma d'explicar què és l'anuari era explicar quins temes hem publicat a l'anuari. Llavors hem fet una llista, així, xicoteta, de temes que vam publicar en la primera i segona edició de l'anuari ja fa 5 i 6 anys. Un era que un tal Urdangarín apareixia en una peça de corrupció del cas Palmadena. Senyor, que és jugador del Barça, no tenia cap especial rellevància pública, pel que sembla, perquè cap dels periodistes que seguia el cas de corrupció, que era un cas prou rellevant ja a l'època, no va trobar important publicar aquesta història. Tot i que, jo vull deixar clar que no hem fet cap Watergate en l'anuari, sinó que hem fet temes que qualsevol periodista hagués pogut treure si havia volgut. Si no ho han fet és perquè trobaven que no era noticiable, que no estava en l'agenda mediàtica o, diguem, que no volien molestar a qui creuen que no s'ha de molestar. En aquell cas, fa 6 anys, la Casa Reial encara era un tabú mediàtic molt important, ara per sort ja no és així, o ja no és tant, com a mínim, i el cas d'Urdangarín estava ahí i ningú considerava que allò fos noticiable. Vam treure també, com a tema més silenciat d'aquella primera edició, la violació dels drets humans als centres d'internament estrangers. També és un tema que llavors, ara per sort, i gràcies sobretot a la feina dels moviments socials i dels grups de drets humans, han anat esquerdant el mur, mai millor dit. Jo, com a membre de l'anuari, espero que la nostra fos una aportació, diguem, xicoteta, però que ajudara un poc a posar aquest tema a l'agenda mediàtica, però és evident que ho està. Un altre tema, les autopistes de pagament amortitzades i que tot i això continuen renovant la concessió de peatges. És un tema que ara mateix està un poc apagat, diguem, però que fa 2 o 3 anys va tenir també molta força. Un altre tema que fa 6 anys, quan ja s'havien desnonat a més de 200.000 persones, no eixien cap mitjà, que era el tema que l'estat espanyol no reconeixia la dació en pagament, amb la qual hi havia gent que la feien fora de casa i continuava el deute pendent. Una cosa així que ha afectat tant i a tanta gent que ha arribat a ser, no sempre ja de l'agenda mediàtica, sinó de l'agenda política i que segurament és clau en les eleccions que venen fa 6 anys ningú en parlava. Un tema de les agressions d'extrema dreta en el País Valencià queden impunes, i en part d'impunitat és ajudada perquè són silenciades pels mitjans. Jo crec que el fet, per exemple, de que l'extrema dreta se manifestava de forma oberta i desacomplexada en la processó del 9 d'octubre i els matins, en un acte institucional, finalment va ser escàndol, va costar, però va aconseguir. Fa 6 anys o fa 5 anys no. Un tema que és molt actual perquè es va destapar fa només una setmana, va ser una filtració que parlava, les trampes fiscals dels borbons per reduir impostos. I un altre, per exemple, tema també molt actual, que és que el frau fiscal ens costa 876 euros anuals a cada habitant dels Països Catalans. I només perquè vegeu un poc quin tipus de temes hem tractat en l'anuari media.cat, quins tipus de temes, diguem, fa 6 anys podien semblar impossibles, que ara mateix ens semblen impossibles que això no se parlava, simplement no estava a l'agenda. Sempre pot ser algú que diu no, jo la meva revista, algun digital. Naturalment, quan moria un immigrant en el CIE, així ho veu en el diari.
però reportatges, una cosa que hauria de portada sobre la situació de drets humans en el CIE, impensable fa només 6 anys. I això també ajuda a veure un poc lo visionaris, i això jo me tenc mèrit personalment perquè no tinc res a veure, però lo visionaris que van ser la gent que va fer aquesta primera llista, aquesta primera selecció de temes. Naturalment hi ha més temes que no han deixat mai han tancat el silenci. I després també us faig un poc un resum dels temes actuals, perquè us fixeu si en els propers mesos van eixint en els mitjans i realment també es aconsegueix tancar el silenci. L'actual anuari hi ha un reportatge sobre els sistemes d'aïllament a les presons, com hi ha presos que poden estar fins a 6 mesos aïllats totalment de qualsevol altra persona humana i com això comporta en casos extrems el suïcidi. El tema dels assessors a les diputacions, com els partits polítics utilitzen la figura de l'assessor de la diputació per alliberar el que són en realitat militants dels partits i com això està en dubte per l'antifrau. El tema Isabel que l'explicaria millor, de l'assassinat d'una transsexual en Alacant i com també es va tractar. Les grans operacions mediàtiques anti-jihadistes, què passa després? Normalment grans mitjans, detinguts uns jihadistes, anaven a atemptar de forma immediata, eren superperillosos, però després el judici posterior mai ningú fa un seguiment si això acaba amb una condemna, si són absolts, si és cert tot el que es va dir o simplement queda en res, en simplement propaganda policial que els mitjans compren de forma molt sovint molt alarmista i a vegades no queda en res. El futbol que paguem de tots, totes les inversions dels equips de futbol a pesar dels deutes de l'Hisenda. I així un poc ja per no fer-los tots, un poc qui és el Corte Inglés. El retrat crític d'una empresa de la que es diu que és el termòmetre econòmic de l'estat espanyol i del qual, a pesar de la seva importància econòmica, mai ningú ni fa un reportatge crític, diguem. Així com a resum un poc, perquè d'aquests 6 anys d'anuari, si després voleu coses més concretes de l'anuari, com es fa, com es tenen els temes, com es finança, una part ho explica José Ignacio, que molt bé, però si de cas preferís deixar-ho per les preguntes. Un poc ja com a conclusions finals, després d'aquests 6 anys, dir que per sort cada cop és més difícil que hi hagi silencis mediàtics. Hi ha cada cop més mitjans, sobretot a internet, que gràcies també a les xarxes socials cada cop són capaços no només de treure bons temes, que això igual ho podíem fer abans, sinó de col·locar aquests temes en l'agenda mediàtica, d'aconseguir que els grans mitjans tradicionals obligar-los a parlar d'aquests temes que igual abans no podien fer. El de la Casa Reial és, jo crec, l'exemple més evident. També la definició un poc de silenci mediàtic, perquè és evident que som un país lliure, tothom pot publicar el que vulga, si no t'agraden els mitjans pots fer un. Però hi ha un concepte de censura moderna, que ve dels Estats Units sobretot, també d'on tenim la idea de l'anuari, que és el tema que en països on hi ha una censura legal, formal, sí que existeix una homogenització dels mitjans que deixa fora de l'agenda mediàtica molts temes. Així són les grans empreses, sobretot, era la Casa Reial fins no fa gaire, l'exèrcit, l'església, i queda un poc la idea aquesta de censura moderna sobre la que vol treballar l'anuari. Ser un poc una ferramenta no tant de treure alguns temes, perquè al final l'anuari té la capacitat que té, diguem, de divulgar coses. Jo crec que la nostra principal força és que arribem a molts periodistes, amb la qual, vulguis o no,
la gent honesta que hi ha als mitjans té una ferramenta per anar intentant colar nous temes, però sí que podem ser un toc d'atenció sobre que això passa, no? O sigui, que hi ha tota una sèrie de temes que són importants, són rellevants, i tot això ningú amb capacitat real de difusió decideix treure-ho. Pa conèixer molt personalment que s'incorpori. Per tant, és la paraula. Bé, molt bé. Moltes gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. Jo volia començar la meva intervenció amb un agraïment i una felicitació. Un agraïment, efectivament, als organitzadors per haver-me convidat a la presentació de l'anuari i a tots els assistents que heu decidit també acompanyar-nos en aquest acte. I un agraïment i una felicitació, esclar, a l'Observatori Crític, els mitjans Mediacat per oferir-nos ja per 6è any consecutiu aquest treball, aquest informe, que és una contribució excepcional a la salut democràtica dels pobles que compartim la llengua catalana. Em fa realment molt de goig que la meva primera col·laboració amb l'associació SICOM, com deia José Ignacio, de la qual he passat a formar-ne part des de fa poc de temps, sigui per presentar aquest anuari, perquè és un projecte que conec, que estime i que valore molt positivament. I el valore sobretot perquè per a mi no és un regal o un material més de lectura per a poder entretenir-nos, sinó que jo el que veig que l'anuari és una necessitat bàsica. Per a mi és un bé bàsic, d'aquells que totes les persones necessitem per a poder dir que vivim una vida digna i amb totes les garanties que ha d'assegurar una societat moderna i democràtica. El que tenim així, el que l'anuari Mediacat ens ofereix, és simplement periodisme, que no per ser simplement això és donar l'estat actual de les coses poca cosa. Fa només uns mesos, el periodisme d'investigació, això és periodisme d'investigació, era valorat positivament per tothom. El valoraven en una pel·lícula. L'Acadèmia dels Oscars, recordareu, premiava el film Spotlight, que imagino que molts i moltes de vosaltres haureu vist. Es premiava d'alguna manera això que s'ha perdut. Es premiava el periodisme que vol descobrir coses, que s'enfronta a les institucions, que supera la lluita partidista com un actor polític més per a qüestionar el sistema en si, i especialment a aquells que no volen que aquest sistema canviï. Però en tenim avui aquest periodisme entre nosaltres. No parlem de productes comunicatius que afegeixen al seu nom el terme investigació, pensem en equip d'investigació, no. El periodisme no és això, el periodisme d'investigació no és això, tampoc és actuar com a canal o plataforma de filtracions, no? Això tampoc és periodisme d'investigació. El bon periodisme d'investigació respon a la iniciativa de periodistes, es fa sovint en grups estables de professionals i necessita de temps i de recursos per a poder-se dur a terme. El bon periodisme d'investigació, per tant, és un producte habitualment car. No podem tenir periodisme d'investigació a canvi de res. Costa diners i això, evidentment, cal pagar-lo. Les empreses sembla no estan disposades a fer aquest esforç, prefereixen produir i reproduir continguts repetitius i que funcionen bé per les xarxes socials. Més clics, ja sabem, implica poder cobrar més cars els espais publicitaris. I els ciutadans, estem nosaltres disposats a pagar per aquest producte? Bé, és difícil donar una resposta a aquesta pregunta, però en tenim algunes dades que ens permeten, jo crec, ser optimistes. Tenim, per exemple, nous mitjans digitals que estan funcionant amb cert èxit gràcies a un sistema de subscripcions que fan que els lectors passin d'alguna manera a formar-ne part d'aquest mitjà. I tenim també exemples com l'anuari Mediacat, que, com deia el meu company, aconsegueixen eixir a la llum en bona mesura gràcies a les aportacions més grans o més modestes que persones individuals fan al projecte mitjançant un sistema de finançament col·lectiu que la xarxa ha permès posar en marxa amb facilitat. I gràcies a això hi ha alguns silencis que avui han deixat de ser-lo, fets i accions que havien sigut invisibles per als mitjans i que ara podem conèixer i reflexionar sobre els mateixos. La invisibilitat, les censures i els mitjans de comunicació són pràcticament sempre els resultats de pressions. Estem acostumats, malauradament, a conèixer el que passa quan les pressions polítiques influeixen en els continguts que comuniquen els mitjans, en les notícies que ens arriben. Ho estem veient, per exemple, estos dies en la comissió d'investigació que s'ha obert a les Corts Valencianes sobre la investigació del metro a València en 2006. Ahir mateix, dos representants de la Unió de Periodistes Valencians, imagine que estareu al corrent, van explicar això que d'altra manera ja sabien molts, que el que va fer Canal 9 aquests dies va ser una apagada informativa, que Ciutadans de València, d'haver depès únicament de Canal 9, mai hauria pogut comprendre ni conèixer què havia ocorregut exactament amb aquest accident. Però no cal retrotraure's a 2006, quan es va produir aquesta cobertura,
per a parlar de silencis mediàtics en mitjans públics. Avui en dia Televisió Espanyola està patint una situació molt pareguda, molt semblant, tal com han denunciat fa pocs dies el Consell d'Informatius en un informe que recull diversos exemples de com els canvis duts a terme en la corporació per motius polítics ha generat múltiples casos de desinformació sobre temes com ara el partit Podemos, la situació econòmica a Espanya o els casos de corrupció que afecten al partit en el govern. Veiem també l'existència d'aquestes censures i d'aquests silencis com a resultat de pressions econòmiques. Ja ho sabem, està mal vist mossegar la mà de qui et dona de menjar i bona part de la premsa al menjar el rep de les empreses que contracten publicitat als seus espais. Cada dia són menys aquestes empreses, també això és cert, la crisi està ahí, la crisi publicitària, però continuen sent molt fortes. Tenim, per exemple, el cas de Coca-Cola. El conflicte laboral que afecta els treballadors de la seva planta a Fuenlabrada només en comptades ocasions ha sigut objecte del focus mediàtic i, en tot cas, aquest ha desaparegut molt abans que el conflicte hagi quedat resolt, tal com han denunciat els sindicats implicats en aquesta lluita. Passa el mateix amb els bancs. La contractació d'una publicitat del Banc Santander, que ocupava tota una primera plana en els principals diaris de l'Estat el 28 de gener de l'any passat, no era sinó el reflex d'una realitat molt clara. Dona igual el diari que compres, que tots, sense diferència, estan supeditats al Santander. I llavors qualsevol informació o notícia que pugui comprometre a aquesta institució, a aquest banc, no tindrà ressò en aquests mitjans. Però conjuntament amb les pressions polítiques i econòmiques que expliquen molts dels silencis dels mitjans de comunicació, hi ha d'altres pressions que són més subtils, més estructurals i que també condemnen a quedar fora de l'escrutini públic a determinats temes i fets que mereixen ser objecte de consideració col·lectiva. I és així quan vull reflexionar un poc sobre el que hi ha darrere del treball que la ja periodista Isabel Villar ha fet per aquest anuari al voltant de Lisa, una dona transsexual que va ser assassinada l'any passat a Alacant. El col·lectiu LGTB ha sigut tradicionalment un grup social que, igual que molts altres grups vulnerables, les dones, els migrants, les persones que tenen alguna discapacitat, han patit la indiferència dels mitjans de comunicació. I l'han patida no com a conseqüència d'una pressió política de caràcter partidista o de tipus econòmic, sinó com el resultat d'una pressió ideològica que és al mateix temps individual i col·lectiva. Per això passa més desapercebuda i també per això desperta moltes vegades menys indignació i crítica entre la ciutadania. Una vegada patida la invisibilització total, que és la que hagué de suportar el col·lectiu fins a la dècada dels 30 del segle XX, les persones LGTB passaven a formar part del discurs mediàtic sotmeses a una perspectiva demonitzadora, en bona part com a conseqüència que els relats sobre elles únicament foren construïts a partir de la consulta de fonts policials i mèdiques. Ja a partir dels anys 60 de l'any passat, del segle passat, l'organització del col·lectiu en associacions i en moviments com ara a València, com el Lambda, però que comencen a Nord-Amèrica, en defensa dels seus drets, va permetre un desafiament a les normes dominants en qüestions de gènere i en sexualitat. Avui podem dir que la representació de gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals ha millorat, és cert, però continua patint la producció d'un discurs que tradicionalment no els ha tingut en compte, que tradicionalment ha sigut treball de l'home blanc, occidental i heterosexual, amb tot el que això suposa. De la invisibilització total es passa a la visibilització parcial, a partir d'eufemismes, i a poc el discurs mediàtic els ha donat cert espai, però sovint amb un preu a pagar certament elevat. I es tradueix en, sí, jo parlaré de tu, però ho faré com sé o com vull, és a dir, des de l'estereotip o des del prejudici. Poques vegades es fa des de l'acceptació i des del compromís amb la diversitat. Per una senzilla raó, la producció del discurs públic s'ha fet normalment des de l'heterocentrisme. La invisibilitat, o millor dit, la invisibilització del col·lectiu LGTB és, malgrat els avanços, una qüestió molt present encara als mitjans que consumim. Aquests dies, per exemple, hem vist que la matança homòfoba i probablement jihadista, com és a Orlando, no sempre ha sigut enmarcada en aquests termes a la televisió i a la premsa. És més, hi ha casos de periodistes i de mitjans que pràcticament s'han resistit a visibilitzar la variable de l'orientació sexual dels que han sigut víctimes d'aquest atemptat, com a mostra que el col·lectiu LGTB pot quedar sota el silenci quan fins i tot és protagonista, tràgicament, del fet informatiu. Ahí tenim, per exemple, el cas de l'escriptor gay Owen Jones, que decidí marxar del plató de la cadena Sky News fa un parell de dies quan intervenia en una tertúlia sobre l'atemptat d'Orlando i no pogué suportar que el presentador i l'altra convidada en aquesta secció
s'escuden en que era un acte contra éssers humans per a no reconèixer allò obvi. I és que l'objectiu era la comunitat LGTB, la qual cosa no impedeix parlar d'altres motivacions que evidentment també es pogueren sumar. És evident, per tant, que cal millor formació i més reflexió en el periodisme. Formació perquè els que tenen la capacitat de prendre la paraula no caiguen en intervencions tan lamentables com la de Carlos Herrera, quan dilluns el va mofar Alberto Garzón, que havia condemnat l'atemptat d'Orlando i també l'assassinat de dues dones per violència masclista com a producte de l'heteropatriarcat. Passe a llegir, per si algú de vosaltres no ha escoltat aquestes declaracions, passe a llegir-les literalment les seues paraules, les paraules del director del matinal Herrera en la COPE. Va dir: ¿saben el tuit que ha subido Alberto Garzón en la red social diciendo que estas muertes más las 2 mujeres en España son consecuencia del heteropatriarcado? Lo del heteropatriarcado, no sé muy bien lo que querrá decir, pero las peripecias que se hacen, las contorsiones que se hacen para no decir que es el extremismo islamista, esto del heteropatriarcado será una palabra que escuché un día y le sonó bien, y se dijo: ah, pero ¿dónde la puedo usar? Y mira, catapum, la ha usado en esto. Bé, crec que no cal dir molt més. Formació, compromís i ulls crítics. És el que cal perquè el discurs convencional als mitjans cada vegada sembla menys a aquestes paraules d'Herrera i s'apropen més al discurs treballat i reflexionat que ens ofereix l'anuari Mediacat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Adolf, i realment una intervenció preparada i molt de contingut. Gràcies. A continuació us presenta Isabel Villar. Ella m'imagina que com a pràctiques, perquè ha estat treballant i continua treballant en Ràdio València Cadena Ser des de l'1 d'octubre del 2015 fins al 31 d'agost del 2016, treballa en la redacció del programa d'informatius hora 14 en la desconnexió territorial, els caps de setmana, com no, que és pràctiques cap de setmana, així com la redacció de diversos boletins horaris, locució del programa Hora 14, Comunitat Valenciana i els boletins horaris com a redactora de Ràdio València. A més, ha intervingut en diverses ocasions en la cadena SER i conlleva locució de peces informatives, com treballar també el programa nacional de Hora 14 per a boletins horaris, edició de la web de Ràdio València, etc. Però vull llegir-vos el seu currículum, com ens planteja, i diria que unes notes per presentar-les, i molt interessant. Diu: crec que si haguera que destacar alguna afició meua seria la lectura. A més, no crec que siga ni tan sols una afició. Crec que el meu amor per la lectura em definís perquè adoro contar i llegir històries i suposo que per això, quan era xiqueta, vaig dir que volia ser periodista per contar històries. Acabé de terminar la carrera, avui mateixa, i ara em dona molta por, li dona molta por moltes coses, ja veureu. Me dona molta por no saber canalitzar tot el que vull fer, perquè vull que les meues històries servisquen per a donar llum a persones que viuen en zones ombres, on la resta no vol mirar, com ha estat el cas de Lisa. Em dona molta por no ser fidel a la persona que sóc ara, compromesa, i que les rutines productives m'ofeguen en la dinàmica de copiar teletips i escriure notícies per als propis periodistes. La política és altra de les meves obsessions, perquè crec que la política està per solucionar problemes reals de les persones reals. Més enllà dels apunts destacats al meu currículum, de la universitat em porta un blog que vaig descobrir i molt interessant, juntament amb altres companys, que vaig tratar d'aprofundir en temes que no estaven sent tractats en la profunditat necessària als mitjans. I l'ocasió de fer entrevistes a personatges com Mònica Oltra o Arturo Pérez Reverte, una de les entrevistes de Mònica Oltra que també està posada a l'anuari. Bé, doncs tens la paraula, Isabel. Vinga, dona-nos aquesta visió i aquesta força que tens que... No sabia que anaves a dir això, però no era escrit això. Bé, moltes gràcies per organitzar aquest acte, que crec que és molt necessari per a presentar els temes. Jo vaig a parlar del meu reportatge, que en primer lloc volia agrair a l'anuari per haver-se fixat al cas de Lisa, perquè jo suposo pel que deia Joan abans, quan parlava dels silencis mediàtics, el cas de Lisa és més un exemple de desinformació, perquè sí que es va parlar de Lisa quan el seu cadàver va ser descobert, però es va parlar d'una forma que va contribuir a desinformar sobre el seu assassinat, i m'expliqué. Per al que no conega el tema, Lisa va ser
van morir el passat estiu a mans de 2 joves francesos a un pis a Alacant, no? L'endemà al descobriment del seu cadàver, tots els mitjans, tots els periòdics van parlar d'aquest succés. Probablement tots nosaltres vam veure al Facebook, quan estem passant notícies, vam veure el titular de la seva mort. Però els mitjans, els periòdics, per exemple, parlaven d'ella en termes com hallado el cadáver de un travesti o hallado un transexual muerto, 2 jóvenes franceses detenidos por el asesinato de un transexual. Fins i tot un periòdic, el periòdic El País, arriba a dir alguna cosa així com que els 2 joves havien començat a golpejar a Lisa perquè havien, i és literal, perquè havien descobert el seu sexe real, no? Que és com, en primer lloc, què capacitat t'estàs donant tu a ti mateix per a definir el que és la realitat d'una persona i de com es sent una persona. Bé, per això pense que el tractament, i això és una cosa que Adolf ens ha ensenyat moltes vegades en classe, que el tractament d'una notícia condiciona totalment la visibilització d'aquesta notícia. Quan tu llegeixes aquest titular, simplement el veus com un succés aïllat, la mort d'una persona per circumstàncies més o menys escabroses, perquè a més en els textos es parlava es deixava caure que entre les 2 joves i Lisa havia una relació de prostitució, també s'afirmava sense cap tipus de prova, però es deia, es deixava caure i ja cadascú que l'ha una mica. Bé, doncs és aquest tipus de tractament el primer que em va cridar l'atenció quan jo vaig començar a recercar informació pel reportatge, perquè jo reconec que quan em van dir el tema em va donar molta por perquè mai m'havia enfrontat a un tema tan delicat que, a més, jo tenia molt clar que jo volia parlar amb el seu vidu i amb persones que l'hagueren conegut per saber com havia estat la seva vida, que suposava que havia estat difícil. Bé, quan jo me n'adone d'aquest tipus de tractament és del que jo volia parlar al meu reportatge mitjançant la història de Lisa, perquè quan els mitjans parlen d'ella com un succés aïllat, es difumina totalment, es desinforma sobre les causes reals de la seva mort, que és una violència transfòbica que actua des d'una doble vessant. Per una part, la violència física és el mateix que succeeix amb la violència de gènere. La violència física, la mort d'una dona és l'extrem, però abans n'hi ha hagut una sèrie de violències que operen i que al final porten, en els casos més extrems, a la mort d'una dona. En el cas de Lisa jo penso que és el mateix. Ella havia patit una violència estructural que reflecteixen perfectament els mitjans quan parlen d'ella com un transexual, quan parlen d'ella com en masculí, negant-li, furtant-li a ella la capacitat de decidir què vol ser i com ella es sent. Doncs aquesta violència estructural acaba portant a una violència física que és la que exerceixen els 2 joves que finalment la maten, a més d'una forma brutal, com és una pallissa, i tirant-la quasi a un ascensor, negant-li la seva vida i la seva dignitat. I a més, jo en el cas de Lisa veig un cas de violència masclista, perquè no deixen de ser 2 homes que des de la seva posició de superioritat agredixen una dona com si sobre ella tingueren qualsevol tipus de dret, o de superioritat, fins i tot. Doncs jo veia aquestes 2 violències que operaven sobre Lisa com a persona transexual i com una dona transexual, que encara és més forta la discriminació. I això era el que jo queria traslladar al meu reportatge. Per això jo no queria quedar-me en el succés, en la mort de Lisa i en descriure de forma més o menys escabrosa com havia estat la seva mort, una cosa, además, totalment complicada, perquè ella ja no està per contar el que havia passat i els 2 joves poden contar el que vulguin o el que pensen que pot ser més eficaç de cara a la seva defensa. Tot això jo volia contar, espero que es reflectisca d'alguna manera al meu text, perquè realment era el que jo volia. També quan jo m'enfronte a aquest reportatge, ràpidament el que pense és el complicat que ha tingut que ser la vida d'una dona com Lisa, perquè, i això ho vaig començar a pensar sobretot en una entrevista amb Adolfo, ell em deia, tu imagina't que la major part de la societat normativa, de la societat heterosexual, una sexualitat normativa, no ha entrat mai en contacte amb una persona transexual. O
sigui que l'únic contacte que ha pogut tindre amb una persona transsexual és mitjançant, valga la redundància, els mitjans de comunicació. I si als mitjans de comunicació les persones transsexuals o bé són invisibilitzades o bé són representades mitjançant estereotips o en ambients truculents vinculats amb la prostitució, amb els clubs d'alterne, amb la drogadicció, ràpidament qualsevol persona, encara que siga el seu subconscient, vincularà la transsexualitat amb aquest tipus d'ambients escabrosos i esperpèntics, no? I aquesta vinculació farà que tu penses, que una part teva pense que la transsexualitat sorgeix en aquest tipus d'ambient, com si no fos una cosa natural en algunes persones que de prompte senten que el seu sexe no es correspon amb com elles se senten, no? I aquesta vinculació fa que l'heteropatriarcat rebutge a aquestes persones i els negui la capacitat de definir-se, que és el que ven perfectament en el tractament que els mitjans donen del cas d'Elisa. Bé, i quan opera aquesta vinculació mental, el que més obviem és que quan una dona transsexual ha de recórrer a la prostitució, per exemple, és per el rebuig, en la majoria dels casos, és el rebuig de la societat previ, perquè quan una dona transsexual acude a buscar un lloc de treball, i més si tenim en compte que moltes vegades elles senten en primer lloc el rebuig de la seva família, i si senten el rebuig de la seva família, potser no tenen ni siquiera per a menjar, no? I si tu no tens per a menjar i a més no et donen un treball perquè el teu aspecte és d'una dona però el teu DNI posa Joan i tu necessites un treball i necessites menjar i fins i tot si el que necessites és pagar-te una operació, la situació és totalment dramàtica, no? I se'ns oblida, crec, o obviem probablement per la representació que n'hi ha dels transsexuals als mitjans de comunicació, obviem que la seva presència a determinats ambients no és voluntària moltes vegades, però nosaltres sí que la veiem com voluntària. Tot això volia jo plasmar al meu reportatge, no sé si ho he aconseguit i no el volia fer per mi, per supost també, perquè la veritat és que aquest reportatge m'ha donat l'oportunitat de conèixer una realitat que no coneixia. Crec que no la conec encara perquè és una cosa molt complicada i requereix molta empatia que és complicada de fer, posar-te en una situació, en una pell que probablement mai has pensat en què va tocar posar, perquè això és una cosa que se sent o que no se sent. I el que deia, requereix molta empatia i és un procés molt enriquidor, perquè tu et poses en una situació que no saps realment el que faries. Jo el que volia era que el meu reportatge no es quedara en una mera història de vida, ni tan sols una història de violència, un succés aïllat, que és el que jo havia vist, sinó que aconseguira transcendir per mostrar una realitat que pateixen moltes persones i que altres moltes persones ignoren totalment, voluntària o involuntàriament, però el cas és que la ignoren. A mi la veritat és que m'ha aportat moltíssimes coses, ha sigut un procés molt enriquidor i no tinc més que agrair a les persones que m'han donat aquesta oportunitat i també a Adolfo i a la Universitat Pública, perquè crec que moltes vegades els estudiants de les universitats ens enganyem molt i exigim moltíssim formació en competències, en programes, en ferramentes, en Twitter, en Photoshop, que és necessari perquè vivim el moment que vivim i moltes vegades el mitjà és el missatge i si tu tens un mitjà potent tu podràs arribar a més gent i ojalà el reportatge li arribi a molta gent i que li sirva per veure les coses d'una altra manera, no? Però jo crec que fa 10 anys Twitter no existia i dins d'així 15 anys potser existeix una altra cosa. Així que jo crec que el més important és que es donen la base per a escriure tot això, per a ser crítics, el que deien els meus companys abans, per a ser crítics, per a tindre perspectiva a la mateixa vegada, per a adquirir empatia i també per a obsessionar-te molt amb les causes reals del que passa i no quedar-te a les causes conjunturals com podria ser una determinada relació entre Elisa i aquests dos joves una nit en concret.
no? I crec que això ho dona la universitat pública. I jo volia agrair a la universitat pública perquè sense la universitat pública no seria que soc ara i sense els meus professors tampoc, per supost. Perquè, bueno, una gran periodista tenim així, acaba de llicenciar, però en una trajectòria molt clara i bueno, tant de bo que molts dels periodistes o periodistes que porten temps aprengueren d'aquesta passió i que no la pergues mai, no? Perquè és molt d'agrair. Bé, a continuació us presento Àlex Casanova. Tinc que dir que Àlex en seguida, perquè vam improvisar un poquet això per el temps, com anem sempre, perquè som una associació xicoteta i a vegades a hores intempestives vam contactar amb ell, vam ajudar a la Mariana, que està així, li vaig preguntar, i a l'ANDA, que en concret en seguida s'ha adherit i també com a entitat col·laboradora de l'acte avui. Àlex és vocal trans de l'ANDA, València, és nascut a Sueca l'any 70 i és mestre, se guanya la vida com a mestre d'anglès a l'educació primària. Però el seu historial, per lo que dia Isabel, de lluita per la defensa i aspectes de discriminació i de la problemàtica que n'hi ha sobre les persones trans, té una llarga i àmplia trajectòria. No us vull llegir tot el seu currículum, però sí que dir-vos que és membre del grup d'identitat de gènere i transsexualitat del col·lectiu Lambda de València des de setembre del 2001, coordinador del mateix del 2004 fins a desembre del 2005 i actualment ha tornat a la coordinació del grup trans de l'ANDA, aquest des de l'any 2016. Però no penseu que des del 2004 al 2016 o del 2005 al 2016 no ha fet res, sinó que no ha parat. Va fer la funció de secretari del col·lectiu Lambda des del Congrés del Col·lectiu des del 2003 al Congrés del 2005. Ha tingut una àmplia activitat, no només en Espanya, sinó a l'estranger també, en activitats, seminaris, acords, ponències, etc. Va ser també el 2016 membre del comitè llei que va elaborar, configurar arran de la convocatòria de la Secretaria de Moviment Social i UNG del PSOE, baix la direcció de Pedro Cerolo, treballar sobre la llei d'identitat de gènere. A juny del 2006 va assumir la coordinació de l'àrea de polítiques transsexuals de la Federació Estatal de Lesbianes, Gais i Transsexuals. El 2006 va participar en el llibre Primera Plana, coordinat per Juan Antonio Herrero Brasas i publicat a l'editorial Legales. Al febrer de 2008 va assistir com a membre del HIT a les negociacions a la Conselleria de Sanitat en relació amb la creació d'una unitat de gènere al País Valencià, objectiu que se va aconseguir però que no es va publicar, un exemple de silenci mediàtic. El 2009 el col·lectiu Lambda li va atorgar el Premi Margarida Borràs i dir-vos que, com vegeu, té una trajectòria descomunal en quant a l'activitat de defensa del col·lectiu i de les problemàtiques. Per tant, vam pensar que era molt oportú que estiguera així, com un testimoni de no silenciar les persones que lluiten, i en aquest concepte d'ASICOM, que és Associació Ciutadania i Comunicació. És a dir, nosaltres tenim aquest punt de vista i, per tant, una persona que des de la ciutadania lluita, té la paraula. Treballar-lo i poder-lo bé correctament tractat als mitjans de comunicació. En el que jo m'havia preparat no ho tenia posat, però sí que és veritat que des que jo estic treballant al col·lectiu com a voluntari hem intentat, primer que res hem denunciat el maltractament que ha rebut la transsexualitat als mitjans de comunicació, en articles, etc., com ha comentat Isabel abans, i vam fins i tot oferir formació a diversos periòdics, anant nosaltres personalment a intentar que tinguin una idea correcta de com tractar la transsexualitat, transgenerisme, etc. Però cap d'ells va respondre, o sigui, no tenien... I estic parlant, això, des del 2000 fins avui en dia, perquè realment segueix obert el tema de que vulguin formar-se en nosaltres, ja siguin els periòdics, ja siga des de la facultat, des de la formació en periodisme, que es posen en contacte amb nosaltres. La veritat és que sí que nosaltres hem creat documents com ara el semàforo de les paraules, que se va editar en la federació, etc., per a intentar que els mitjans tracten correctament la transsexualitat. I la qüestió és que
com heu dit abans, realment, moltes vegades els periòdics que busquen vendre, bueno, els periòdics, els mitjans de comunicació en general, i què pot fer una minoria com nosaltres, que depenem realment, o sigui, és un amor-odi, no?, en el sentit de que nosaltres necessitem els mitjans que arriben a tota la gent per a formar o educar a la gent en com tractar-nos realment correctament. Però al mateix temps, els mitjans de comunicació, diguem-ne que en general, perquè n'hi ha alguns que sí que intenten tractar-ho bé, però en general ens utilitzen com carnaza de vegades, com a tema que pot cridar l'atenció de la gent, perquè la societat no està formada ni en sexualitat, ni en transsexualitat, ni en transgènere, ni en identitat de gènere, etc. I tot això el que condueix és que, de vegades, els mitjans de comunicació transmeteixen unes idees que condueixen a l'odi cap a les persones trans. I això condueix a agressions, a insults i, malauradament, a assassinats. Bé, i partint de la base aquesta, que la formació, que nosaltres esperem que en la llei que hem estat elaborant nosaltres en companyia de la conselleria se va traure, està tractant, s'intenta introduir una formació correcta sobre tots els temes d'identitat de gènere, perquè no només és transsexualitat, transgenerisme, persones a gènere, persones fluides de gènere, o sigui, n'hi ha molta diversitat dins del que és el col·lectiu trans, perquè és una paraula, diguem, paraigües que engloba a molta diversitat, a moltes persones diverses. I, ja tornant sobre el tema un poc de l'article de l'Isa, jo sí que m'havia preparat un poc comentaris arran del que havies treballat tu, que em semblava un article molt bo, que has aprofundit molt en el tema, no t'has quedat en la superfície, i això volia agrair-te també. Però bé, tenia així uns apunts que, bé, a l'article d'Isabel podem trobar diverses dades rellevants per entendre que la situació en relació a la comprensió de la realitat trans per part de la societat dista molt d'haver arribat a un mínim. Més encara si tenim en compte que els mitjans de comunicació són una ferramenta educativa de cara a la societat i moltes vegades eludeixen la seva responsabilitat en crear o mantenir falsos estereotips sexuals, d'orientació sexual o d'identitat de gènere que perjudiquen a les minories a les que afecten. Així comentava el paràgraf on comenta la nacionalitat espanyola que requeria l'ISA per a poder obtenir la identitat de gènere, o sigui, el canvi de nom i sexe així en Espanya. Perquè això és un dels temes que nosaltres duguem des de la llei de 2007, que sí que ho duien les associacions preparat per a que s'incloguera, però els polítics, dentro de su miedo a la seguridad jurídica, nos dijeron, pues no, es que los menores y personas migrantes no pueden entrar porque si no, no tenemos seguridad jurídica. I ens van quedar per el camí persones que, malauradament, com ara el cas de l'Isa, haver pogut estar coberta per la llei i no ho ha estat. La situació que posa sobre la taula, el fet que l'Isa no poguera viure en la seva identitat degut a que la llei que suposava que anava a protegir a les persones trans finalment no l'ha protegit i que el legislador, sabent que això ocorre, no fa res al respecte per a protegir a persones que es troben en risc de perdre la vida, és una perversió de la justícia. També hi ha un comentari en la notícia que parla de tampoc no estava operada, i en relació a això, jo recapacito el pensament que me ve és que quan els mitjans de comunicació es refereixen a les diferents fases del procés de transició en què es troba una persona trans per a poder informar sobre ella, denota que la nostra identitat encara es considera que s'ha de justificar per mitjans mèdics o quirúrgics. És a dir, qualsevol persona que no és trans no necessita de ningú, ni metge, ni jutge, ni ningú que diga tu eres home o tu eres dona. I en canvi nosaltres sí. Per què? Per què? És que no s'entén. Jo m'identifico com a home i soc àleg. Per què tinc que qüestionar ningú més? Per què tinc que acudir jo a un psicòleg, a un metge, etc. Com ja ens ha passat a altres companys del grup trans de l'AMDA, el fet que una persona trans hagi d'esperar a obtenir la nacionalitat per a poder accedir a la dignitat de persona i així accedir a tractaments mèdics, quirúrgics o simplement ser tractada com a la persona que és, demostra la poca humanitat de qui legisla
i veu que la vida d'aquestes persones perilla cada dia. No perquè elles hagin comès cap crim, sinó perquè hi ha lleis, perquè n'hi ha lleis, ni la llei les protegeix, ni la societat ha estat educada per a comprendre aquesta realitat. Així, qualsevol discurs transfòbic pot induir a les agressions. I ahí comenta un poc el que abarcaves tu ahir sobre els estudis de la Universitat de Màlaga i els percentatges que hi ha d'agressions. Després parla també sobre el punt en el que al seu país havia finalitzat els estudis superiors, i clar, jo penso, és molt trist pensar que vas a formar a la universitat per a poder optar a una feina ben remunerada i el que trobes és que tot i que siguis una persona molt vàlida per a el teu treball et vinguin a dir que no eres una persona vàlida tan sols pel teu aspecte físic. En aquest punt hem de tornar a reivindicar l'educació de la societat en la comprensió del procés de transició pel que passen les persones trans i que tot i ser molt dur ens formem i estem perfectament capacitades per realitzar la feina per a la que ens hem preparat. En aquest paràgraf es veu clarament. Hi ha gent que no veu les persones transsexuals com a persones, sinó com una mercaderia, un tros de carn. Així, comentar que el fet que des de fa molts anys les persones trans venim reivindicant que no se'ns denomine per l'adjectiu trans o transsexual, sinó que sempre es precedisca pel substantiu persona, dona o home. D'aquesta manera, per simple que parega, la ment relaciona persona trans, dona trans o home trans en entitats, en formes humanes que no han estat despullades de la seva essència, que és ser un ésser humà. Perquè moltes vegades el que ocorreix és que diu una transsexual, un transsexual, i seguim les persones relacionant, bueno, no és una persona. No, així hem de tornar a reivindicar això, perquè malauradament, tot i que ha avançat, jo el que recordava abans que van contactar els periòdics perquè tractaren millor la realitat trans, és que abans fins i tot, si jo hagués estat en la premsa a principis del 2000, a mi m'haurien dit una transsexual femenina. O sigui, imagineu-vos. O sigui, no només el que jo estic lluitant perquè se'm reconega la meva identitat, el que costa dur a terme la motxilla psicològica, emotiva, de relacions socials, treball, etc., que damunt te neguen la teva identitat després d'haver fet la transició. És que és molt fort, la veritat és que és molt fort. Després n'hi ha un apunt que diu no es descarta que la pallissa rebuda pel mort estiguera motivada perquè els presumptes homicides descobriren el sexe real del seu acompanyant. Així es torna a observar la falta d'educació en relació a la identitat del gènere quan es confon els sexes o genitals, que és una qüestió física i anatòmica, a la identitat del gènere de la persona, que és una qüestió psicològica. La definició de persona trans és justament que ha nascut amb un sexe amb el que no s'identifica. I així pot relacionar també un poc en la situació en els nostres cosins i germans, en les persones intersexuals, que també, tot i que és una realitat diferent, però també pateixen molta discriminació en aquest sentit. Després parles d'alguns informes del Ministeri, etc. I per a un poc acompanyar aquestes dades en quant a la discriminació i quant a les denúncies i tal, jo el que aporto és que com a soci de Transgender Europe, que és una associació a nivell europeu que té un observatori sobre les morts, els assassinats a persones transgènere, no només a Europa sinó a tot el món. Bé, ens deia que a data de 10 de maig de 2016, Dia Internacional contra l'Homofòbia, Transfòbia i Bifòbia, deia que ja són 100 els assassinats de persones trans en 2016. Aquesta organització de persones transgènere d'Europa du a terme el projecte d'Observatori d'assassinats de persones trans, l'actualització del qual fa públic el Dia Internacional contra l'Homofòbia, Transfòbia i Bifòbia, que es celebra el 17 de maig de cada any. El seu objectiu és unir-se a les veus de la sensibilització per a les múltiples formes de discriminació i violència que enfronten les persones LGTBI a tot el món. Aquesta última actualització revela 100 assassinats
registrats en l'any 2016 de persones trans i de gènere divers, que és el nombre més alt en els primers 4 mesos de l'any registrat pel projecte des de l'any 2008. En total, els números se sumen als 2.115 morts dels que s'han informat de persones trans i de gènere divers en 65 països d'arreu del món, entre l'1 de gener del 2008 i el 30 d'abril de 2016, 1.654 de les quals es van informar a Amèrica Central i del Sud. Al llarg de les 6 regions del món, els números absoluts més alts s'han trobat en països amb forts moviments trans i organitzacions de la societat civil que duen a terme les formes d'observació professional, com ara Brasil, 845, Mèxic, 247, Colòmbia, 108, Venezuela, 104 i Honduras, 180, en Amèrica Central i del Sud. Els Estats Units, 141, Amèrica del Nord, Turquia, 43 i Itàlia, 34 a Europa. I l'Índia, 55, Filipines, 40 i el Pakistan, 35 a Àsia. En la majoria dels països, les dades sobre assassinats de les persones trans i de gènere divers no es produeixen de forma sistemàtica i és impossible estimar el nombre de casos no denunciats. És a dir, que això només és del que s'ha informat. Pot n'hi haver assassinats que no sabrem mai perquè no s'ha informat d'ells. La situació del Brasil és especialment preocupant amb un 40% dels casos de gènere de 2008 i el 42% dels casos de 2016 fins al moment en tot el món. En la majoria dels països, les persones trans i de gènere divers han de rebre un diagnòstic oficial de salut mental per tal d'accedir als serveis que afirmen el gènere i el reconeixen legalment. Aquesta psiquiatrització de les identitats trans contribueixen fortament a l'estigmatització i la violència contra les persones trans i de gènere divers. Perquè, imagineu-vos que vosaltres sou persones no trans i perquè realment vos diguin si eres un home o eres una dona, has d'anar a un psiquiatre perquè te diria no, tu no estàs mal de cap, tu eres un home o una dona. Imagineu-vos-ho, també vos tractarien com que esteu mal de cap. Entonces, per això estem dins d'una lluita per a despatologitzar la transsexualitat, igual que se va fer en l'homosexualitat, que en 1990 es va aconseguir traure de llista de malalties mentals. I bé, per últim dir que per la difícil situació en què es troben les persones trans de la societat, esperem que la llei que comentes que José del Amo com a director general d'Igualtat i Diversitat ha promogut i estem treballant des de setembre de l'any passat. Esperem que aquesta llei que s'està preparant i en la que hem col·laborat servisca realment per a protegir i dignificar la vida de les persones que tenim com a denominador comú el tindre una identitat de gènere diferent al gènere que ens han assignat en base als genitals que ens han tocat en sort al néixer. I res, moltes gràcies a tots per haver vingut. Reconeixement al treball que veniu fent des de fa molt de temps i que sembla que n'hi ha nous temps que són esperançadors, almenys al País Valencià, en aquest sentit, per lo que esteu treballant. Esperem que a partir del 26 siguin esperançadors també a Espanya. Bé, a continuació us presenta David Pardo, que ell ve com a hub cívico. Així com i Hub Cívico porten un temps ja treballant, col·laborant i creant sinergies. Abans treballaven en analizo.info, un sistema d'anàlisi de la realitat de continguts, de mitjans de comunicació i d'altres continguts de manera col·laborativa. Ell és llicenciat en Informàtica per la Universitat Politècnica de València, especialista universitari en Creació Digital i Comunicació Multimèdia, màster de Continguts i Aspectes Legals de la Societat de la Informació i expert professional en gestió documental aplicada al govern obert per la Fundació de Ciències de la Documentació. És professor associat de la Universitat en el Departament de Comunicació Audiovisual, Documentació i Història de l'Art, des de l'any 2000 impartint classe en graus de Comunicació Audiovisual, Informàtica i màsters. Ha impartit diversos cursos extrauniversitaris, certificació de professionalitat i formació contínua i ocupacional des de l'any 98. I a més compta amb el certificat d'aptitud pedagògica, professionalment ha ocupat llocs de programador, consultor i assessor TIC en empreses d'informàtica i comunicació i sobretot destaquem el seu paper com a activista, com fundador d'iniciatives com analizo.info, com la comunitat online d'analistes d'informació per al canvi social, l'índex d'empoderament.es, que és
un document, un sistema de treball que vam presentar ara fa un any, en juliol de l'any passat, de cara a un anàlisi dels programes electorals, i OHub Cívico, que és un hub, com tal, un agregador de ciutadà, de distintes persones que desenvolupa tecnologia per a l'apoderament, i totes elles són iniciatives que cerquen la transparència de la informació pública i la implicació i la participació de la ciutadania. A més, l'havien demanat que algunes de les noves projectes que vinguera a contar-nos, perquè tenen molt que veure en aquest tema que venim dient. És a dir, la ciutadania hem de manejar-nos també per aconseguir recolzar a projectes com el de l'Anuari Mediacat, a projectes com, després vos direm alguna cosa del festival que fem de cinema, Cinema Ciutadà Compromès, o bé el que ve a contar-nos també David, que l'agraïm molt aquestes idees innovadores en l'aplicació també de la democràcia avançada a partir de la ciutadania compromesa. Endavant, David. Lo primero que quería decir es lo del currículum, ¿vale? No es menos de lo que parece, ¿vale? Es demasiado. ¿Vale? Y quitándolo de el currículum, quería más hablar un poco de cómo llegar efectivamente a la propuesta de nutricionistas mediáticos, que es lo que quiero contar. Hasta un poco mi intervención va a ser bastante breve, simplemente es cómo hemos llegado a esa idea y un poco contaros en qué consiste. ¿Vale? Un apunte simplemente sobre Hub Cívico. Hub Cívico es una iniciativa sin ánimo de lucro y que su objetivo es, digamos, aportar tecnología para el empoderamiento ciudadano. ¿Cómo? En cualquier proceso que una institución o un organismo sin ánimo de lucro quiera llevar un proceso participativo, consultivo, cualquier proceso que empodera a la ciudadanía. Esa tecnología la damos en abierto, la damos para que esa institución pueda desarrollarlo. Simplemente dos apuntes también sobre proyectos que hemos estado haciendo últimamente, desarrollando, con ACICOM colaboramos también muy a menudo Hub Cívico, Analizo.info, pero en lo que es en estos procesos tecnológicos para el empoderamiento hemos trabajado con la Diputación de Valencia, ayudándoles, instalándoles una herramienta para participación y colaboración de su estrategia de gobierno abierto, Strategy Go, se llama su estrategia, la herramienta, ¿vale? Es una herramienta informática que ayuda a los ciudadanos a aportar nuevas opiniones. Recientemente, justo hace un día, ya ha sido noticia en algunos periódicos esta semana, les hemos ayudado al Ayuntamiento de Quart de Poblet a hacer las votaciones para el cambio de calles, de calles que eran con nombres franquistas y que se han cambiado por nombres de mujeres relevantes, y ahí lo que les hemos ayudado como Hub Cívico a incorporar una tecnología para que los ciudadanos de Quart de Poblet puedan votar a través de Telegram, ¿vale? Ahí lo dejo, simplemente deciros que Quart de Poblet es la primera población a nivel mundial que ha utilizado Telegram, una herramienta de mensajería móvil, para una votación de una población. El propio creador de Telegram, el creador de Telegram es un ruso, se ha hecho eco de esa noticia. Esperemos que poco a poco pueda ser utilizado cada vez más y esa herramienta estará libre para cualquier asociación o cualquier ayuntamiento que desee hacer votaciones parecidas. Y ya para acabar, y vamos a ello porque el último proyecto, y que va relacionado con los medios de comunicación, es el proyecto CivilBot, ¿vale? Es también un robot, ¿vale?, para Telegram, pero lo que hace es que ayuda a los ciudadanos a pedir, a tomar conciencia y a ejercer su derecho a la rendición de cuentas sobre la acción, sobre lo que hacen los partidos políticos. Simplemente un ciudadano, a través de este robot, se hace eco de una noticia en un medio de comunicación
le hace una fotografía a ese periódico y nos lo envía y clasifica esa noticia. Luego el resto de ciudadanos puede ver esas noticias clasificadas y así el resto de ciudadanos tomar conciencia y ejercer ese derecho a la rendición de cuentas con más conocimiento. ¿Vale? Ahí nos hemos dado cuenta del gran poder que tiene, bueno, la importancia de los medios de comunicación en este caso. A partir, bueno, incluso lo hemos visto justo en el debate A4, vimos cómo una cosa parecía, en vez de hacerlo por telegrama, lo hacían Rivera, Rajoy, cómo sacaban los periódicos la noticia de los periódicos para ejercer esa rendición de cuentas, para echar en cara ciertas cosas al oponente. Pues algo parecido por Telegram. A raíz de escuchar Diego, el otro cofundador de Hub Cívico, digo yo, escuchando en otras veces a José Ignacio Pastor hablando de la dieta mediática, reflexionamos sobre ello y nos dimos cuenta que la dieta mediática hoy en día, y como hemos escuchado a los demás los demás ponentes de la mesa, la dieta mediática hoy en día es bastante pobre. Digamos que hay unos problemas en los medios de comunicación, como puede ser la infoxicación, ¿vale? La sobrecarga de información que los ciudadanos no pueden procesar. A la hora de enfrentarnos, por ejemplo, a la hora de buscar información, ya sea navegando, ya sea buscando, nos encontramos con dos problemas fundamentales, que es el ruido, es decir, aparece información no relevante, y el silencio, es decir, información relevante que se nos oculta o a la hora de buscar los buscadores no aparece. Hay más problemas, como puede ser también la manipulación, pero bueno, ese es otro problema añadido. Vimos que esa dieta mediática efectivamente puede ser pobre y con problemas. Y la idea que surgió es esto, es crear una red de nutricionistas mediáticos. ¿En qué consistiría esta red, estos nutricionistas mediáticos? Sería muy parecido a lo que serían los nutricionistas de alimentos, es decir, serían un perfil que ayudara al ciudadano a componer una dieta mediática más rica, una dieta mediática, digamos, de más calidad, donde, por ejemplo, ese dietista mediático pueda recomendar, pueda prescribir una receta a un ciudadano que esté interesado en algún tema y que ese ciudadano vea que necesita esa dieta. El nutricionista mediático, en este caso, tras escucharlo, debería de recomendarle que, así a priori, dos tipos de listas. Una, digamos, una dieta primera, que sería, esto es una cosa que iremos trabajando más, pero sí como primera idea una dieta de choque, que podría ser qué puedes ahora leer, qué artículo, qué libro o qué investigación puedes leer, ¿vale? Qué periódicos. Pero lo que sería más interesante es una dieta a largo plazo, es decir, para 2-3 meses, lo que el ciudadano crea en ese momento que pueda emplear su tiempo, porque habrá ciudadanos que digan, no, yo puedo, digamos, me gustaría profundizar sobre un determinado tema, pero solo tengo 1 hora o 2 a la semana, o solo le puedo dedicar un cuarto de hora, 20 minutos al día, o los martes y los jueves. El nutricionista, viendo las distintas, digamos, características o particularidades de cada ciudadano, debería ser capaz de decirle, vale, tú en estos 2 o 3 meses intenta seguir a este blog, intenta seguir a esta persona en Twitter sobre este determinado tema, o en LinkedIn en determinado grupo, o ¿vale? Diferentes medios, ¿vale? Periódicos, ya sean tradicionales o ya sean alternativos, para enriquecer esa dieta mediática, ¿vale?
esa sería la idea principal, simplemente 2 reflexiones más. A nivel de quién podría ser esos nutricionistas mediáticos, ¿vale? Aparte que sobre determinado tema debería ser un experto, ¿vale? Pero un conocedor del tema, pero lo que más importante es que no cualquiera puede ser digamos, un nutricionista mediático. Debe ser una persona con formación digital, es decir, lo que se llama un content curator, es decir, curación de contenidos, una persona capaz de buscar, filtrar, seleccionar contenidos y de recomendarlos a las personas, ¿vale? Ese sería un poco el perfil. Tal vez lo que buscamos también es, lo que nos preguntamos si también sería una especie de voluntario social. Sería también, así como hay voluntarios en distintos temas, pues podríamos aportar un nuevo perfil de voluntario que sea simplemente una persona que recomiende medios de comunicación o cuentas de Twitter, cualquier contenido de calidad para afrontar los problemas que los medios de comunicación tradicionales pues pueden plantear. Bueno, esta es principal la idea. Creemos que de esta manera podemos romper varios de estos problemas que hemos visto en los medios de comunicación, esa ocultación de ciertas noticias, y enriquecer más la vida de los ciudadanos.